Querido papá, no sé a qué procedimiento recurrir para conseguir que mis cartas lleguen a tus manos o que me llegue alguna noticia. Lo que queremos es marcharnos a Manises, porque ahí estamos con mi madre. De lo que dicen que ya tienen la paella preparada, pues les digo... Madre, estoy en el campo de concentración de la Alhambrada en Granada. Y para salir, necesito que me mande un aval político y de buena conducta en el pueblo. Háblame pues de mi Herminia. ¿Qué piensa hacer conmigo? Yo, viejo, sin carrera, ¿dónde puedo ir? Me dirá Tú sabes si mi nena está mejor del Oye, ojito. sueño, despierto. Y también me dirá cómo va el corral y el huerto y los tomates, pues aquí no los vemos. Espero que la Pues justicia no hay ni sea árboles. justa conmigo. No se me borra de la cabeza el papel en blanco que me hicieron firmar, pero estoy segurísimo que saldré en Apreciable cuanto se Elenita. compruebe mi inocencia. Yo aquí, consumiéndome poco a poco y esperando que me saquéis de estas 4 paredes que van a ser mi sepultura. Con el mal tiempo que hace, he de acostarme en tierra. 1977. Els carrers s'omplin de manifestants demanant democràcia. La fi del franquisme s'acosta. La repressió es fa més evident, però la gent ja ha perdut la por acumulada durant 40 anys de dictadura i el canvi sembla imparable. Mentrestant, els col·laboradors de l'antic règim es preparen per al futur i el ministre d'Interior, Martín Villa, ordena als alcaldes destruir tots els arxius de Falange que es guardaven en els ajuntaments des del final de la guerra. Es borrar huellas, es entender la amnistía recíproca que se había aprobado hacía apenas un mes o poco más, pues entenderla de una forma absolutamente antidemocrática y que difiere absolutamente de las prácticas que hay en los países europeos que han seguido dictaduras, Portugal, Francia en su momento, Italia, Alemania, etc. Però esborrar les proves incriminatòries després de 4 dècades de dictadura, l'última de l'Europa occidental, no era tan fàcil. A Manises, una pròspera ciutat pròxima a València, els documents es van salvar de la crema perquè quedaren oblidats en el Cafè Arriba, que havia sigut seu de la Falange. Recuperar aquells papers ens han donat molta informació sobre com va ser de dura la vida de postguerra i també ens reservarien alguna sorpresa. En esta part de l'Arxiu Municipal de Manises tenim la documentació que vam recuperar de l'antiga seu de Falange, que estava en el Casino Riba. En total vam poder recuperar 24 caixes d'arxiu com aquestes, que van ser incorporades a l'Arxiu Municipal en l'any 1987. En aquests 24 arxivadors que conservem podem veure una panoràmica general de tota la gestió de Falange en els anys del franquisme a Manises. I lo normal era que aquesta documentació haurà desaparegut en el seu moment conforme ha passat en altres pobles. Tots els majors de 18 anys de Manises estaven catalogats com a afectos, desafectos indiferentes. Un tercio eren los no afectos. Junt amb Vicent Massó, l'historiador Salvador Espí ha dedicat l'última dècada a estudiar els papers de Manises, a saber més sobre les persones involucrades i de com la repressió econòmica els va deixar en la misèria. I a partir dels papers de tota la gent de desafectos, a totes les famílies les multaven en diners. A més de la gent més senyalada, com per exemple gent que estaven a les càrcels, gent que fusillaren, els van incautar tot. Tinguem en els arxius de Manises, n'hi ha actes d'incautació de que apleguen a una casa d'una persona en concreta que fusillaren en Paterna i l'incauten, fan un estadillo, diuen, nos llevamos 20 gallinas, 4 sacos de almendras, 2 sacos de algarrobas y nos llevamos toda la ropa de cama. I deixen en el puto carrer.
se queden en el puto carrer perquè els incauten la casa i tot. Esta caixa, n'hi ha 3 com esta, estan plenes d'expedients personals. El control sobre la població era estrictíssim i pràcticament de totes les persones que es movien pel poble o tots aquells que tenien que entrar o eixir, de tots pràcticament hi havia informació. I com estos, ja et dic, n'hi haurà aproximadament 2.000 o quasi m'atreviria a dir que quasi 3.000. Són expedients de personal que feia el servei d'investigació de la Falange a nivell local i normalment sempre són certificats del cap local de la Falange, d'alguna manera informant sobre antecedents d'alguna persona o informació que rep d'un camp de concentració, d'un camp de treball. En aquest cas, per exemple, és una persona que estava en un camp de concentració a Còrdova, en Granjuela, i el que se diu d'ell és una certificació de que havia tingut una bona conducta en tot el moment en el que estava allí. I se solen dir frases prou cridaneres com fue adicto al régimen o al contrari, formaba parte de la Horda Roja, participó en actos vandálicos o de destrucción, si estaba casado no por la Iglesia, o vivia en pecado. N'hi ha una sèrie de paraules, trets, que normalment, amb un llenguatge molt de l'època, era més que suficient com per a descriure la vida, la forma d'organitzar-se, la forma de pensar. Els documents més antics són de la República, que els colpistes utilitzarien com a prova per a assenyalar els veïns que s'havien afiliat a un partit o a un sindicat. Després vindrien els expedients, que servirien per a depurar a uns i privilegiar a uns altres amb càrrecs i, sobretot, amb un poder absolut en el poble. Com d'un telegrafista que tenia el carnet número 1 de Falange i declarava haver sigut espia de Franco. O altre, que es presentava com el responsable de controlar tota la correspondència dels veïns. Se va tejiendo desde el propio golpe de Estado y desde los primeros momentos de la Guerra Civil una red de colaboración formal e informal. Se pedían, por ejemplo, en los procesos de depuración, se pedían informaciones de tus compañeros y compañeras de trabajo. Així tinguem un cas dels funcionaris de l'Ajuntament, que era l'Aguasil, que anava a la trompeta, que també se lleven del mig. Per exemple, tinguem diversos mestres d'ací. Però ja dic, el tema, sobretot el tema dels mestres, el tema dels correus, el tema de telèfons, també, ahir també van reprimir, els primers que ficaven, quan aplegaven, gent molt addicta a treballar en telèfons, gent molt addicta a treballar en correus, i ja no te dic el tema dels ajuntaments, que hi depuraren a tot que pogueren. Les desfilades, les litúrgies i l'exhibició de poder ajudaven a construir la identitat del nou règim, de cara al futur, per tal de legitimar-se i donar cohesió a la barreja de monàrquics, carlistes, feixistes, clericals i militars africanistes, els vencedors utilitzarien una vella idea, que ells eren la bona gent i qui no combregara amb ells era l'anti-Espanya, que calia odiar i destruir. I així es donaria pas a allò que el cap feixista Serrano Súñer definiria molts anys després com una justícia al revés. Y eso es lo que va a ser digamos, el núcleo duro del franquismo. ¿Quién es el anti-España? España es el liberalismo, liberales, republicanos, masones, la institución libre de enseñanza, separatistas. A tots, quan veus els procediments i els sumaris, tots són rojos i comunistas, y todos habían quemado iglesias. La construcción de un enemigo político que es un monstruo, que es bárbaro, que es violento, forma parte de la represión de posguerra. La construcción de la imagen de los rojos y la construcción de la imagen de las rojas, donde tenemos que incluir el ingrediente de la catadura moral, que es reprobable y que es punible, y, por ejemplo, en el caso de la enemiga, con esa barbarización, esa monstruosidad, esa catadura moral de la roja, se legitiman
castigos como el rapado de pelo y esos paseos, ¿no? Son castigos infamantes que están legitimados porque son menos mujeres, menos españolas, menos ciudadanas. Son la anti-España, son las rojas. Las humillaciones continuas, humillaciones a los rojos, además que se decía así. Eso generaba una situación también de indefensión, de pánico, de miedo, de no saber. O sea, porque yo siempre pongo un caso que me contaron en una investigación que hicimos, ¿no? O sea, yo iba en el tranvía y de repente estaba con un amigo, estábamos hablando en valenciano, entonces había uno allí que me pegó una hostia y me dijo, habla en español que no estamos en Rusia. Pero yo le pregunté, ¿y quién era? Y dice, no lo sé. Igual era un policía de paisano o un falangista, no lo sé. Es decir, que esa impunidad, es decir, que te podían y no tenías escapatoria. Tens por de pensar algo perquè tens por que aquest pensament el conega algú i que el puga atacar per haver pensat això. I això genera un estat paranoic i de desconfiança. L'intel·lectual feixista Ernesto Jiménez Caballero ho va deixar ben clar el 1939 quan es dirigia als vençuts dient-los «Estáis a nuestra merced, podemos hacer con vosotros lo que queramos». Claro, el uso de expresiones como sois la 10.000.000ª parte de una mierda, estáis a nuestra merced o envidiaréis a los muertos, son frases que están verbalizando una realidad que sucedía. Fruit d'aquest clima de cacera de bruixes va ser una allau de denúncies d'uns veïns contra uns altres, denúncies que també quedaren entre els papers del Café Arriba. Este individuo pertenecía a la izquierda republicana, votando en febrero del 36 a la candidatura del Frente Popular. Fue uno de los causantes de que nos expulsaran del trabajo, demostrando en todo momento hostilidad a la causa nacional. Per exemple, hi ha una denúncia d'una persona que era d'Esquerra Republicana, que tenia una fabriqueta de ceràmica, que el denuncien per ser d'Esquerra Republicana i li incauten la fàbrica ficant-li una multa de 25.000 pessetes i li incauten la fàbrica. Això tot està en documentació de los archivos de Manises. En cuanto al abanico de motivaciones es también amplísimo y podría ir desde una colaboración más forzada, en cierta manera, ¿no? Por miedo, desde esos motivos más forzados hasta motivos voluntarios, motivos que podían responder a ideología política y también por esas rencillas personales relacionadas con la violencia en la retaguardia republicana, o que podían responder a casos como quedarme con tu estanco, quedarme con tu farmacia, quedarme con tu casa, quedarme con tu ganado. Per exemple, una persona que fusillen així, que era d'Esquerra Republicana i que no tingui ningú càrrec, sinó que havia sigut secretari d'Esquerra Republicana a Manises, però això el fusillen. I no era una persona que treballava en la fabriqueta, sinó que tenia mitjos, que tenia molts mitjos. Part del barri este era d'ell. Part del barri este era d'ell. Todos los días frecuentaba los sitios en que se asesinaba a personas de derechas. Denunció que se estaba celebrando una reunión de fascistas. La represión franquista de posguerra, si atendemos a la justicia militar, ¿no? Que es el eje, digamos, el eje de la represión franquista de posguerra, respondió muchísimas veces a denuncias que realmente no se podían probar. El yo vi, alguien me dijo, se la vio en un tumulto de gente, eran muchas veces acusaciones que realmente no había una prueba detrás. Yo la vi, mi vecina me dijo, dicen que hizo, dicen que se le veía, dicen. Esa era la base de muchísimas sentencias de la justicia militar. Francisco G.A. declara que según le decía María, la maja, de la que se desconocen los apellidos, le oyó decir a la hija de la denunciada que estuvo presenciando desde su balcón el asesinato del industrial. El denunciat passava, per exemple, que aplegaven a ta casa i te dient dígale a su marido que venga esta tarde al cuartelillo.
I això era una forma que anaves i ja no eixies. D'ahir passaves a la casa del Modelo o a Sant Miquel dels Reis. Després ja tinguem els famosos afusellats de Manises, els 48 afusellats en Paterna que n'hi ha de Manises, que estan tots els càrrecs que havien tingut càrrec dins del comitè i dins de l'Ajuntament, i l'únic que no fusellaren de l'últim ajuntament que n'hi hagués de la República sigui l'alcalde que tingué tres condenes de mort. Y hasta el propio Himmler, cuando viene a España en el año 40, aún no está la solución final, y Himmler dice, Franco haría mejor en intentar ganarse a los obreros en lugar de matarlos. Y luego estaba la represión cotidiana. Los historiadores y historiadoras, cuando hablamos de represión, lo entendemos como algo de tipo colectivo, que afectó mucho más allá del propio individuo a toda la familia más cercana, que era igualmente estigmatizada, que era igualmente marginada, que era igualmente perseguida, humillada y que en muchos casos podía suponer efectivamente o un destierro oficial o un destierro no oficial por ser marginados, ser humillados, ser perseguidos en la población. Claro. Hi ha un moment que el tema d'estar en el sac dels vençuts en un poble xicotet o en una ciutat xicoteta és molt fotut, no te deixen viure. Així, per exemple, a la gent, els vençuts no es donaven de treball. Així els vençuts, quan anaven en les cartilles de racionament, potser es trencaven la cartilla de racionament davant d'ells. Aixina. Son cosas muy duras de dir, pero que eren veritat. Hay que tener en cuenta que hay una parte de la represión y la humillación que se ejercita por sectores de la propia población que se están identificando con el régimen y consideran que los rojos tienen que pagar. Entonces, no hay ninguna instancia del régimen que diga que a la salida de la iglesia se forman dos filas para humillar a los rojos cuando entran. No hay ninguna, pero se practica esto. Es dispara la angoixa. I la gent no podia dormir. Quan es va acabar la guerra, la gent no podia descansar y había molta intranquilitat y molt de patiment. Cuando salen de la cárcel, la pena no ha terminado, porque viven ese estigma que hace que ellos mismos, ellas mismas, no sepan si acercarse a saludar a los vecinos, si quedar a cenar con amigos, si acercarse a saludar a las vecinas del corrillo del pueblo, por miedo a que las señalen a ellas también, por relacionarse con las personas represaliadas o por miedo al rechazo. Pero también por ese miedo a que influyera en otras personas, a que recayera el señalamiento sobre otras personas. Els papers de Manises ens mostren la humiliació, la marginació i la por que patiren els vençuts en la postguerra. Però hi ha uns documents que encara ens acosten més a la realitat dels primers anys del franquisme. Es tracta d'un paquet d'unes 50 cartes, totes del 1939, que van ser retingudes per algú i que mai no arribarien als seus destinataris. L'efecte va ser trencar els llaços familiars, incomunicar a mares, pares, fills o filles com una forma més de destrucció, fins i tot en l'àmbit més íntim i personal. Per a nosaltres va ser excepcional trobar-les i, a més, excepcional la seva conservació, perquè eren cartes que havien sigut censurades a persones molt concretes. Són cartes que no aplegaren els destinataris, tant cartes com que anaven als camps o a les càrcels o cartes que venien de les càrcels i dels camps i sobretot també de l'exili. I a aquesta gent, la voluntat era mermar la moral i procurar fer tot el mal possible com a escarmiento, que dirien els castellans, a la gent, als familiars que estaven a casa, que no tenien ni rebien notícies dels seus familiars, que a saber on estarien o fins i tot si estarien vius. Concretament, esta és la d'un exiliat que estava a Anglaterra. La veritat és que sobrecolleix moltíssim el poder desplegar i llegir després de tants anys el text d'aquest tipus de documents. Uno se posa en situació i no pot d'altra manera que encollir-se molt front a la maldat del ser humà. Esta concretament està en Witeway, datada el 23 d'abril de 1939. Querida y apreciable Amparo,
Me alegraré que al recibo de estas 4 letras se encuentren bien tú y los chicos y demás familia. La part més cridanera dels papers de la Riba són les cartes. Això sí que és una cosa molt cridanera perquè són una sèrie de cartes que en ningú moment plantegen ninguna qüestió política. Són cartes de cor, cartes que pregunten per els fills, per la família. El més cridaner de tot és que les cartes tenien un contingut molt humà, sobretot dirigit a les mares, dirigit a les dones, dirigit als fills. Amiga Lourdes, aceptamos y acogemos con gran cariño su deseo de dejarnos a la niña mientras dure su actual situación. Nuestro mayor gusto y deseo hubiera sido haberle podido girar algún dinero, pero la fábrica empieza a trabajar ahora y todavía no le ha tocado el turno a Eulàlia. Hi ha sobretot 2 grupos de cartes molt importants. I a més molt interessants, no? Perquè, per exemple, les de Calabuig veus com escriuen 2 noms, preguntant-li. La primera volta que escriu con Carlos Dural li pregunta a la dona per ell mateix. Saps algo de Calabuig? Que està, clar, és molt curiós. Este home, per exemple, són dels que sobrevisqueren en l'exili. Este home tenia tota una família així, tenia una filla, estos se n'anaren al poble quan ell estava ja en l'exili i per mig, com era una família de dretes, la de la dona, pogueren emigrar a Francia y en cambio la filla en Francia. Madre, con estas llevo escritas ya 8 cartas, y una al tío Salvador, y 2 a los padres de mi esposa, y no he tenido contestación. Madre, le hago saber que me encuentro bastante mejorado de mi enfermedad. Me dirá si mi nena está mejor del ojito, y también me dirá cómo va el corral y el huerto, y los tomates, pues aquí no los vemos, pues no hay ni árboles. También me dirán si comen mucho. Espero que llegue el momento de estar al lado de ustedes para siempre. I, per exemple, en el tema de Londres, en el tema de Jimeno, de Salvador, és una cosa molt curiosa, no? Este home ix abans de que s'acabi la guerra, ix segurament després del col de Casado, ix per Marsella, plega a Londres, està en una colònia anarquista i té el tema que este home estava casat, tenia 3 fills i no deixaren mai en vida d'ell anar a la dona i als fills a veure-lo. Quan se muigué, deixaren eixir d'Espanya a la dona i al fill Machón. Apreciable Amparo, como ya te digo, estoy muy bien por aquí en Londres. En todos los sitios nos acogen con mucha alegría y nos tienen una consideración muy amable y nos hacen veladas y bailes a los españoles que vamos todos juntos en nuestro honor. De les 50 cartes que es van trobar, la major part provenien de manissers que estaven presos en alguns dels prop de 300 camps de concentració que hi havia a tota Espanya. El to i el contingut eren ben diferents del de Salvador Jimeno. La gent que està en els camps de concentració demana sobretot els avals. Tots. En diverses cartes te demanen, ves a veure el capellà, ves a veure al jefe de la Guàrdia Civil, ves a veure al jefe de la Falange, que te firme un paper que jo no he fet res i tal. I és una cosa d'angoixa, no? La gent demanava l'aval com una cosa de vida o mort. I és la veritat, i en les cartes se veu. Madre, estoy en el campo de concentración de la Alambrada en Granada, y para salir necesito que me mande un aval político y de buena conducta en el pueblo, pues de no hacérmelo, creo que no podré salir de aquí. El aval tiene que estar firmado por el alcalde y por una persona de Falange y ha de tener el cuño del ayuntamiento. Por cada cuño le pone una póliza de 3 pesetas. N'hi ha cartes d'Albatera que diu ves a fulano de tal que me coneix de tota la vida i ell és de dretes i que te faça una aval que pugui eixir. L'aval era el més volgut per la gent que estava en els camps i en les càrcels. I sobretot, quan ja se veu que el tema de les cartes no aplegaven per correu, sobretot de gent de Castuera, enviava cartes en gent que ja havien soltat, però aplegaven a Manises i la Falange retxirava i este home llevava les cartes que les duien en mà. I tampoc se reparten, tampoc aplegaven a la família. Querido papá, no sé a qué procedimiento recurrir para conseguir que mis cartas lleguen a tus manos o que me llegue alguna noticia tuya.
No puedo comprender que de las muchas cartas que llevo escritas, no haya llegado alguna a tus manos. Pero tampoco puedo creer que si alguna de mis cartas ha llegado a tus manos, no tener contestación, aunque sea telegráfica, ni verte por aquí. No sé si comprenderás mi sufrimiento moral. Estas cartes el que denoten és un sentiment de desempar, de desprotecció, de desvaliment, perquè els ideals ja no estan, la il·lusió per canviar una societat ja no es dona, no tens un lloc en la societat i l'únic que busques és sobreviure. Per a aquesta supervivència només la pots esperar dels familiars més pròxims, perquè ningú va donar-te-la. Hi ha cartes en les que te n'adones que directament la persona que escriu s'enfonsa, s'ensorra i diu així estic fatal i jo, doncs mira, si això no se soluciona, millor estar mort. Apreciable Elenita, yo aquí, consumiéndome poco a poco y esperando que me saquéis de estas 4 paredes que van a ser mi sepultura. Con el mal tiempo que hace, he de acostarme en tierra, como 12 garbanzos para trabajar todo el día, y por la noche una lata de sardinas sin pan, y de vez en cuando algún vergazo que otro. ¡Qué vida más asquerosa! Y creedlo, que en verdad hubiese preferido la muerte a lo que estamos pasando. Solo vivo por ti y por mi madre. Por lo demás, ya me da todo igual. ¿Qué daño he hecho yo al mundo para verme de esta forma? Las condiciones de vida en esos campos de concentración, en esos centros de detención habilitada, en las prisiones centrales, especialmente del 39 al 41, yo las calificaría como terribles. Personas amontonadas, hacinamiento, un gran número de personas presas, condiciones completamente insalubres, falta de higiene, especialmente para el caso de las mujeres, algunos condicionantes específicos de la higiene femenina, también epidemias relacionadas con la mala alimentación, también desnutrición, avitaminosis. Tinguem gent en Sant Miquel de Reis que mor allí, que mor gent que mor allí i gent que mor també de mort natural de l'època de fam i de misèria i d'enfermetat i gent que també mor en la casa modelo. Querida madre, esta es la que hace 10 cartas que le escribo desde que se acabó la guerra. Y todavía no tengo una mala carta de usted. No sé si es que no recibe mis cartas o que no quieren escribirme. Necesito que me conteste a vuelta de correo, si quiere. Se creuen que estaven abandonats per la família. I aquest tema era una qüestió que clar, quan demanaven l'aval i tornaven a demanar, a sa mare, l'aval, mare, perquè vull que eixir. Sobretot era una qüestió que els enfonava molt. Quan es trenca aquesta comunicació, es genera una angoixa que està lligada sobretot al sentiment de l'oblit. I sentir-se oblidat ja no és que no estàs reconegut, sinó és que ja no existixes. Tinc a tenir en compte que, per exemple, les famílies crea també una gran angoixa de no saber si està viu, si està mort o què. El no saber sempre genera un buit i aquest buit no es pot omplir. És com els desapareguts. Queda per saber qui va ser el responsable d'esta angoixa, qui va robar les cartes. El correu que venia de l'estranger se censurava a les capitals de província. El que venia de dins d'Espanya, en les poblacions com Manises, ho feia la Guàrdia Civil, almenys en teoria. Entre les cartes robades hi ha un poc de tot. Notes per a entregar en mà, cartes que havien passat la censura a València o al poble de procedència. Però també hi ha algunes que ni tan sols tenien el segell de la censura. No hi havia cap pauta. Físicament, qui manava o qui físicament executava el segrest de les cartes és molt difícil de saber. Però clar, quan te trobes cartes que no tenen ningú segell, vol dir una cosa, que la gent que n'hi havia en correus
era molt addicta i estava molt ben informat què és el que tenia que fer. Pues lógicamente la roba a quien está instalado dentro del sistema. Y además me puedo llegar a creer que fuera un caso de violencia gratuïta, de fastidio puro i duro. A nivell local, les passions familiars, les passions i els rencors estan molt clavats, molt encardinats dins de la mèdula social. I, per tant, en aquest cas, afirmar y ya te dic, al enemigo ni agua. No tens dret ni a que la família sàpia que estàs viu. Tenien una clara voluntat de a aquestes persones negar-los el pa, l'aigua, l'aire. El lladre de les cartes que fa que no se repartisquen és el Servici d'Investigació de la Falange, així n'ha de clar. Des del punt de vista nostre, qui controlava el tema era el Servici d'Investigació de la Falange. No van a tener, ahí son impunes, no les van a perseguir. No les van a sacar, no lo van a juzgar por hacer estas cosas, ni mucho menos. Se sienten legitimados, y ya digo, si es el Servicio de Información de Falange, pues mucho menos todavía, ¿no? D'entre els remitents, Calabuig i Jimeno van morir a l'exili. De Rafael García Jimeno se sap que els nazis el capturaren a França junt amb el seu amic Francisco Cases. Ambdós moririen més tard a Mauthausen. Francisco Rebollo i Vicente Navarro foren afusellats a Paterna, prop de València. Dels altres no va quedar cap rastre ni memòria, de vegades ni un cognom. Només el traç d'una vintena llarga d'històries terribles de postguerra que apenes podem imaginar. Les històries d'ells i també les dels seus familiars. Molta gent dels pobles xicotets fugiren a les grans capitals, on se podien amagar més, on estaven més diluïts, i entonces desapareixien. Són traumes, són experiències que tenen una durada, es calcula que la durada és fins a la tercera generació. Hay quien dice, es que no es verdad que la dictadura se mantuviese por el miedo. Ciertamente, la dictadura no se mantuvo solamente por el miedo. Ahora, no se puede ignorar que el miedo estuvo ahí presente hasta el final. Las mujeres represaliadas, dentro de las motivaciones políticas, entraba ser esposa, ser madre, ser hija, ser hermana, ser novia de. Ells eren el poder i que ells podien fer el que es donava collons gana.